aquest senyor, també uns quants, però aquest senyor que encara sembla més gran, una mica despistat, no? Aquest senyor, si li preguntéssim una mica quan era jove, quins productes consumia, quina fruita, quina verdura, segurament seria molt diferent del que es pugui contestar doncs aquesta canalla que hi ha aquí davant, no? Perquè abans hi havia una gran varietat de pomes, de melons, de tomàquets, d'enciam, i avui dia hi ha molt poca varietat de cada un d'aquests aliments. I això no ho diguem quatre antisistemes, no? Com el senyor Cipolí agrada anomenar-lo, o per als altres, no? Com ara des de mitjans o des de les fàbriques. Això ens acaba la universitat, ho diu la pròpia Organització de les Nacions Unides sobre Agricultura i Alimentació, que ens diu que en els últims 100 anys ha desaparegut el 75% de l'agrodiversitat. Imagineu-vos. Tu vas al supermercat i més enllà de la poma Morte i la Fuji, què trobes, no? Cada cop hi ha menys varietat que ens donen de menjar. Hem de pensar que de la llet que avui es consumeix a l'estat espanyol, pràcticament tota la llet prové d'un sol tipus de vaca, de la vaca Frisona Holstein, que és la vaca que es va considerar que donava més llet, que era més productiva i que per tant s'adaptava millor als criteris i a les necessitats del mercat. Per tant, veiem com es redueix la varietat d'aliments perquè bàsicament es promouen aquelles varietats que s'adapten als interessos mercantils comercials del sistema agrícola i alimentari actual al servei del capital. I per tant es promouen aquelles varietats que es poden traslladar a llargues distàncies amb aquesta alimentació quilomètrica, que tenen un bon volum, que tenen un bon aspecte, que tenen un bon tamany, però d'altres qüestions, com que aquests aliments ens donin de menjar de manera sana i saludable, que es produeixi respectant l'ecosistema, això no es té en compte. I per tant, quan els supermercats ens diuen que hi ha una gran varietat de productes alimentaris, això és mentida, perquè és un mite sobre el qual es construeix aquest model d'agricultura i alimentació, perquè vas al supermercat i un altre pràcticament hi ha les mateixes marques. Pel que fa a la fruita i la verdura, ja us dic jo doncs, que pràcticament la fruita i la verdura cada cop n'hi ha menys, no? I per tant veiem que és un model que acaba amb l'agrodiversitat, que acaba amb la pagesia, que és un model d'alimentació quilomètrica i a la vegada és també un model d'alimentació dependent i malalta de petroli. Perquè els aliments puguin viatjar tants quilòmetres necessiten de combustible fòssil. A la vegada també aquest model d'agricultura i alimentació cada cop més s'ha basat en l'aplicació d'insums químics, de fertilitzants químics, de pesticides, molts d'ells elaborats a partir de petroli. Perquè en els anys 60-70 es va dir que amb el que hi havia fam al món, per acabar amb la fam al món calia fer una revolució verda. Però clar, dic revolució verda, penses una revolució verda, no és ni revolució el que es va fer ni era verda, ni ecologista. La revolució verda va ser bàsicament unes polítiques que es van portar a terme als anys 60 i 70 que van privatitzar l'agricultura, l'alimentació i els insums que permeten la producció d'aliments. Va privatitzar les llavors, va privatitzar la terra. La revolució verda van dir per acabar amb la fam al món, doncs farem un model d'agricultura i alimentació on millorarem les llavors des de la indústria, des de l'agroindústria. Però clar, va millorar les llavors els interessos, servir dels interessos d'aquestes empreses privades. De tal manera que si abans els pagesos i pageses intercanviaven llavors, a partir de la revolució verda es van privatitzar les llavors, van fer llavors millorades, entre cometes híbrides, que no donaven fruits després d'una plantada o donaven molt mala qualitat, llavors transgèniques, de tal manera que a partir d'aleshores tu havies de comprar la llavor a l'empresa, ja no la podies intercanviar. Un model d'agricultura que no només havies de comprar la llavor a l'empresa, sinó després també el fertilitzant per aplicar-li perquè la planta continués creixent, que també havies de comprar una determinada empresa privada. De tal manera que es va anar privatitzant el model d'agricultura i alimentació. I això en nom d'acabar amb la fam al planeta, amb la paradoxa que amb la revolució verda la producció alimentària va augmentar un 30%, però a la vegada el número de persones que passaven fam en el planeta també va augmentar en un 30%. Per tant, veiem com augmentar la producció de menjar no implica acabar amb la fam al món, perquè no implica qüestionar el model de producció, distribució i consum, i no implica, doncs, tocar el monopoli que avui fa d'aquest model d'agricultura i alimentació. Acabar amb la fam al món no implica produir més, implica fer accessibles els aliments, democratitzar l'agricultura i alimentació i que aquesta respongui als interessos de la gent, que és el que defensa la sobirania alimentària que us deia al principi i que després veurem. Per tant, un model d'alimentació també malalta del petroli. Ens hem de preguntar, en un context on acostem al pic del petroli, on es calcula que cada cop serà més difícil extreure petroli i el petroli serà més car, clar, ens hem de preguntar què passarà quan el preu del petroli augmenti i això impacti en el preu dels aliments.
Doncs que, com sempre, qui més patirà la dificultat per comprar aquest menjar serà la gent més pobra i la gent amb menys recursos, com passa dia rere dia, que la gent amb menys recursos és la primera que pateix aquesta situació de crisi. Per tant, veiem que és un model d'agricultura i alimentació quilomètrica, dependent del petroli, que acaba amb la pagesia, que acaba amb l'agrodiversitat. I també un altre element que crec que és molt important i que sovint s'oblida quan es parla del model agrícola i alimentari, és un model d'agricultura i alimentació que sobretot supedita i invisibilitza el treball que fa les dones i genera sobretot molta fam pel que fa a les dones dels països del sud. Perquè ens trobem avui que no només és la lògica del sistema capitalista que valora interessos particulars a les necessitats alimentàries de la gent, la que domina avui el model agrícola alimentari, també ens trobem que és la lògica d'un sistema patriarcal que supedita i invisibilitza i que menysté el treball de les dones que impacta directament en el model agrícola i alimentari. I això no ho dic jo com a feminista, això ho diuen les xifres, les mateixes xifres. Avui ens trobem, per exemple, en els països del sud de l'Àfrica, que el 85% de la producció del menjar a l'Àfrica està en mans de les dones. Però, en canvi, són les dones i els infants els que més passen gana a l'Àfrica. Que el 60% de la fam crònica en el món la pateixen les dones. I això es deu a que les dones, malgrat treballar a la terra, no tenen la propietat de les eines, dels mitjans de producció, de la pròpia terra. A l'Àfrica, quan un home es mora, abans que heredar la terra la dona, molts cops l'acaba heredant el fill. I això, evidentment, implica una qüestió de vulnerabilitat alimentària, no tenir accés a la terra amb el que implica, una major dificultat per accedir al crèdit. I això explica que, malgrat que les dones treballin la terra, el fet de no tenir accés a la terra fa que pateixin gana. I això passa en els països del sud, però aquí a casa nostra també veiem com moltes pageses que porten anys treballant la terra, la titularitat de la terra quasi sempre està en nom de l'home. I la dona, malgrat treballar la terra, no cotitza per la seguretat social, no cotitza per la jubilació. I per tant és molt important que a l'hora de plantejar alternatives al model actual d'agricultura i alimentació no només ho fem des d'una òptica anticapitalista, ecologista, sinó sobretot d'una òptica feminista, tenint en compte, evidentment, doncs com avui el sistema agrícola i alimentari menysté, supedita i invisibilitza i no reconeix el treball que durant segles han fet les dones per mantenir el model d'agricultura i alimentació tradicional, de recuperació de llavors, etc. Per tant, veiem els impactes múltiples d'aquest sistema agrícola i alimentari. I diem, mare meva, no? Ens anirem a parar, també. Si aquest senyor li preguntéssim abans com feia per comprar el menjar, o la tela, o el ruque, o la fina, gent una mica més gran, que té molta joventut acumulada a les espatlles, no? Perquè el senyor Felip Puig ens diu allò de, bueno, això s'us passarà amb l'edat, no? Els més joves. I en canvi, la gent que ja té unes quantes canes i bastanta joventut a les espatlles, poseu damunt de la taula que el malestar, la indignació no es passa amb l'edat, sinó que l'únic que fa és augmentar amb l'edat. Doncs si us preguntéssim, aquells que teniu més joventut a les esquenes, sobre abans com us alimentàveu, anàveu a comprar el menjar, doncs segurament ens diríeu que compràveu el menjar als pagesos, no? Directament al pagès, a la pagesa, hi havia una relació directa. I per tant la relació entre el productor i el consumidor era bastant estreta. I tu podies, si més no, preguntar al pagès o a la pagesa doncs, si aquells ous eren frescos, si aquell enciam l'havien collit aquell dia, què havien posat a la terra. Llavors, evidentment, el pagès o la pagesa et contestava el que li semblés, no? Perquè vés a saber si contestava allò que era. Però bueno, tu, si més no, li podies preguntar. Però tu avui dia, si vas a comprar al supermercat, a qui li preguntes si els ous són frescos o què se li tirat els tomàquets o què se li tirat a l'enciam? No pots preguntar-ho a ningú. La caixera amb moltes feines té temps no d'anar comptant els productes perquè més té unes primes que si més fas més productes li donaran un suplement, el sou, explotació laboral. En definitiva, que aquesta cadena alimentària, que abans era molt estreta de relació directa amb el pagès o la pagesa, s'ha anat allargant. Fins al punt que ara tu no tens cap tipus d'incidència com a consumidor, com a consumidora en aquesta cadena, i el pagès o la pagesa ha perdut tota capacitat també d'incidir en la mateixa. I bàsicament aquesta cadena s'ha anat allargant i avui dia està monopolitzada per una sèrie d'empreses que controlen el mercat de les llavors, de la transformació, de la distribució. I per tant, és lògic que avui tinguem això, que augmentin les malalties vinculades al model agrícola i alimentari actual. Abans una sèrie d'al·lèrgies que no existien, avui sí que existeixen i tenen a veure amb l'agricultura i el model alimentari i allò que ingerim. I de fet hi ha una periodista que es diu Marie-Monique Robin que ha fet un documental molt interessant que s'anomena El mundo según Monsanto, no sé si us sonarà, però ha fet un últim treball que es diu El nostre verí quotidià, que és com allò que mengem té efectes en la nostra salut.
I el llibre ha tingut un èxit molt important, s'ha difós molt bé, però quan ara busca algú que emeti el seu documental per una televisió a l'estat espanyol no en troba cap. Quan el llibre i la pel·lícula a França han sigut un èxit. Per què? Per les pressions també de l'agroindústria perquè no es difonguin els impactes del seu model agroalimentari en la nostra salut i en el medi ambient. I per tant és molt important desenmascarar els vincles entre aquest model agrícola i alimentari i els seus efectes negatius. Però evidentment això és el que caracteritza aquest model d'agricultura, totalment irracional, perquè és tot irracional menjar aliments que vens de l'altra punta del món, que s'acabi amb la pagesia, doncs que s'acabi amb l'agrodiversitat, però això passa perquè es mercantilitza i bàsicament els criteris que dominen aquest model agrícola-alimentari són els criteris capitalistes, cortoplacistes, que busquen el benefici. Però, malgrat aquest sistema agrícola-alimentari, malgrat que ens diguin que aquest és el millor dels models possibles, això és mentida, hi ha alternatives. Perquè de fet el sistema capitalista sempre ens vol vendre que potser aquest model no funciona però no hi ha alternatives, no s'hi pot fer res, no? I ens diuen que per acabar amb la crisi econòmica doncs cal això, precaritzar els nostres drets laborals, privatitzar els serveis públics, allargar l'edat de jubilació, que amb això sortirem de la crisi, no? Que són més del mismo, més polítiques neoliberals, no? I això fins i tot sabem que és mentida, que no ens sortirà de la crisi, sinó l'únic que farà serà aprofundir en la crisi social i econòmica que patim. I el mateix passa amb l'agricultura i l'alimentació. Se'ns diu que per acabar amb aquest model de crisi alimentària que fa al món, cal més agricultura industrial, transgènica, pesticides, i tot això l'únic que farà serà agreujar, no cal de moment, agreujar la situació de fam al món. Però hi ha alternatives. Perquè clar, el sistema ens vol fer creure que no podem fer res, perquè evidentment allò que beneficia el sistema és que estarem a casa mirant la televisió i en lloc de venir aquí a ocupar Can Ruti, no? Doncs que no, que estarem a casa resignats i pensant això no funciona, però bé, què hi farem, no? Doncs justament la gent ha començat a perdre la por, sabem que hi ha alternatives i quan els de baix perdem la por és quan els de dalt comencen a tenir por perquè potser poden perdre alguna cosa. I per tant la mobilització és el millor antídot contra el sistema. La gran victòria del sistema és resignar-nos, fer-nos quedar a casa, però en canvi la nostra victòria és tot el contrari, trencar amb aquesta resignació i la mobilització com el moviment del 15M, no? Aprenent de les revoltes del món àrab, del poble islandès, etc. Llavors tenim alternatives amb aquesta agricultura i alimentació que tenen a veure, com deia abans, amb allò que us comentava, de la sobirania alimentària. La sobirania alimentària vol dir recuperar la capacitat de decidir sobre allò que mengem. Que si avui, com deia abans, l'agricultura i l'alimentació la decideixen unes poques empreses, que això no sigui així. Que qui decideixi allò que mengem siguem nosaltres. No? I que, per tant, la sobirania alimentària vol dir canviar les actuals polítiques agrícoles i alimentàries, vol dir apostar per una agricultura pagesa, per una agricultura de proximitat, per una agricultura ecològica, vol dir trencar amb les polítiques de liberalització comercial que fomenten les institucions internacionals i que han permès, a través del lliure comerç, la invasió dels mercats dels països del sud, no? Per productes agroalimentaris del nord, perquè en els països del sud se'ls van aplicar una sèrie de polítiques de liberalització comercial perquè es pogués portar a terme aquestes polítiques que beneficiaven a les empreses privades, vol dir tot això, la sobirania alimentària. Vol dir canviar radicalment l'actual model de producció, distribució i consum dels aliments. Per ja anar potser acabant i no enrotllar-me molt i que hi hagi temps pel debat,